vesprada a tots i gràcies per acompanyar-nos en un dia de juliol de temperatures agradables. Val? Però, com tots sabeu, la setmana que ve és quan s'aprovarà el dia 14 exactament o es portarà a aprovació al Consell la llei de creació de la Radiotelevisió Valenciana. Val? A les Corts. Molt bé. I per tant hem hagut de muntar la xerrada amb una miqueta de precipitació. El que sí que tenim clar és que hem dut les persones que entenem que ens poden explicar ben bé què és el que va fer-se, com va fer-se i sobretot quina radiotelevisió valenciana ve i com. Crec que ens falta informació a la resta de la ciutadania i per això des de la Fundació Casal Jaume I hem volgut organitzar aquesta xerrada. Tot i que ens sembla que no cal presentació, ho faré per protocol, ens acompanyen Reis Juan i Josep Lluís Fitó, tots dos periodistes. Reis és la presidenta de Mil de Nou i Josep Lluís Fitó és president del comitè d'empresa de l'antiga Radiotelevisió Valenciana. Val? Per tant, amb tots vosaltres ja, ells que ens explicaran quina Radiotelevisió Valenciana ve. Gràcies. Bé, hem acordat que anem de menys a més, per tant, comencé jo i després el meu company Josep Lluís Fitó. Veureu quina és la seva capacitat de síntesi i d'acumulació de dades en aquest cervell, que la veritat és que costa creure com, després de patir la tortura psicològica i l'assetjament, primer d'uns, després d'altres, el comitè d'empresa encara té tanta lucidesa i tanta fermesa com té actualment. Jo volia parlar-vos de manipulació. Direu, Clara, vas a parlar-nos del que passava a Radio Televisió Valenciana. No, voldria parlar-vos de la manipulació dels darrers 12 mesos, que encara fa més mal, perquè mireu, és allò que diem sempre, no? Quan tu tens davant algú que a priori, per definició, és manipulador, tergiversador, busca traure tallada, doncs tu et prepares emocionalment, no? Tu ja saps que aquesta persona, t'has de preparar contra aquesta persona va intentar manipular-te, va intentar fer-te creure, no, és que tu no ho saps, però la notícia està allà i no on tu la veus, no? Dol moltíssim menys que aquesta tergiversació, que és la pitjor de les manipulacions, la tergiversació, que aquesta tergiversació arriba per les persones que es diuen van a salvar el país, van a recuperar persones i van a arreglar-ho. I m'explique. Quan parle de tergiversació, parle dels treballadors. Mil de Nou, com sabeu, és la plataforma que aglutina treballadors afectats per l'ERO, és a dir, tots els treballadors en aquest moment de la que fou Radio Televisió Valenciana. No? Quan parlem dels treballadors, què vos ve al pensament? En base a tot el que heu escoltat o llegit en els darrers 12 mesos. Cobrem sense anar a treballar, som uns privilegiats, som una colla de llepaculs manipuladors, etc. No, no és eixe el perfil dibuixat? No és accidental eixe dibuix. Eixe dibuix està induït i està induït des de despatxos que ocupen senyories que tenen el seu escó o que tenen el seu càrrec en el Consell des de fa un any. I creieu-me que em dol contar i parlar amb la franquesa que estic intentant parlar. I parle amb tanta franquesa perquè és curiós com després de quasi 4 anys, farà en desembre del primer ERO, aquell ERO sanguinari, sectari, etc., aquella depuració oculta sota un ERO que va tombar el TSJ, doncs farà 4 anys en desembre. A mi, ho comentava, sempre ho comenten els companys, però com pot ser que encara hi hagi gent que em pregunte, però tu estàs treballant sense anar, no? I dius, jo, treballant? Cobra. Tu estàs cobrant sense anar a treballar? Jo no cobre un cèntim. És més, ja no cobrem ni l'atur. Ja han passat els dos anys de l'atur. Com pot haver algú al País Valencià que encara es pense que els treballadors estem treballant? Una altra pregunta que ens fan molt sovint és, dona, però és que ja cobrareu la indemnització? Dius, home, doncs sí, clar. Com qualsevol persona que veu exhaurida la seva relació laboral, contractual, amb una empresa, tu no pots acomiadar un treballador sense indemnitzar-lo en funció dels drets laborals que ha assolit en aquesta empresa. Acaba de dir drets laborals, perquè en parlaré prou, no?
i més preguntes encara, però és que éreu, és que era tot, eren tot una colla de llepaculs. Dius, sí, n'hi havia molts. En teníem de llepaculs, de traïdors, de pusilànims, de gent que per por no alçava la cara, però també teníem gent que li trencaren la cara, literalment, eh? I en la sala n'hi ha uns quants. Gent que l'assetjaren. Gent que va veure com no tenia dret a desenvolupar la seva carrera professional pel fet d'haver-se oposat a alguna barrabassada o d'haver defensat un company que no tocava defensar o de no haver pegat la cabota, que era el que s'havia de fer en aquell moment. Dit això, quan parlem dels treballadors estem parlant d'un col·lectiu molt divers, com si parlem del col·lectiu dels treballadors de la sanitat. I que són tots fantàstics i lluiten per aquesta sanitat pública? No. I el col·lectiu, professional de la judicatura? Són tots, vaja, porten tots la balança de les balances de la justícia? No. Hi ha qui la retrufa, fins i tot fa la vista grossa quan per davant d'ell passen coses molt, molt lleges. No? Voler posar en el mateix sac els treballadors és un error d'entrada. Ara bé, quan posem en el mateix sac a tots els treballadors de Radio Televisió Valenciana per a continuació dir que no tenen dret o que uns tenen dret i altres no, ahir estem tergiversant perquè estem barrejant conceptes i estem tergiversant des del Consell, des de determinats escons i des de la caverna mediàtica del Consell, perquè tot Consell té la seva caverna mediàtica, lleveu-vos-ho del cap. I l'actual també la té. Per què? Què s'està barrejant? Una cosa és la legitimitat que puga tindre cada treballador per recuperar el seu lloc de treball, per reivindicar una radiotelevisió pública en valencià de qualitat i plural, la legitimitat de dir tu que vas reivindicant ara si tu vas ajudar a afonar-la o a apunyalar-la. I una altra cosa ben diferent són els drets. Els drets laborals són drets. Els drets, en general, no s'avaluen, no es concedeixen. No podem fer una ratlla i dir aquests tenen dret, aquests no perquè és que s'han portat mal. Dius, no, perdona, el dret és universal i el tenim tots. Aquells seran un poc borinots, però tenen els mateixos drets que els d'aquesta banda, encara que traïren el projecte d'aquella radiotelevisió valenciana que molts defensaren. Jo em pregunte, i pot ser, quan escolteu el meu company Fitó, sabreu el per què d'aquesta tergiversació. Per què s'ha volgut barrejar conceptes tan diferents com és la legitimitat amb els drets laborals consolidats? Perquè no hi ha res accidental. És més, al principi de la contesa pensàvem que hi havia desconeixement. No hi ha desconeixement. Estan ben informats perquè el comitè no pot haver-los informat millor, ni la MESAV, la Mesa de Sectorial de l'Audiovisual València. Aleshores, si no hi ha desconeixement, hi ha mala fe. I eixa tergiversació s'ha fet, jo, això és una opinió personal, pense que eixa tergiversació s'ha fet per a que la ciutadania estiga perfectament desinformada, per a que quan arribi el moment de fer la barrabassada més gran que va fer-se en el País Valencià en la nova legislatura, ningú alça la veu. Per a que tot el món estigueu convençuts que està fent-se la millor radiotelevisió valenciana i de la millor manera possible. Ara ens diran que no tenen diners per a fer-la millor. Val? En un principi era que érem llepaculs, després que no érem herois. Després, i ara l'excusa que ens ve els propers dies són els diners. Mireu la premsa d'ací uns dies que direu, ostres, la Reis, que és bruixa. I dius, no, que li han pegat molta punyalada en esta vida i ja s'ho veu vindre, s'avança, no? Amb això, jo voldria, per reforçar allò dels drets, voldria que imaginareu quatre fotos que segur que teniu tots al pensament. El juí de Nuremberg, Pinochet, Gaddafi i Saddam Hussein. En les quatre fotos s'està jutjant gentola. Veritat? Gentola grossa. Però hi ha una diferència. En el cas de Nuremberg i en el cas de Pinochet, ningú es va agafar la justícia per la seva mà. Hussein va ser penjat públicament a través de les xarxes a nivell internacional i Gaddafi va ser esquarterat
públicament també a través de les xarxes. Jo crec que tota la gent que estem ací no cal que li preguntem sobre el dret a la vida, no? De fet, ben poqueta gent hi ha que no defensa el dret a la vida. Què vull dir amb això? Jo em quedo amb la foto de Pinochet, tot i que en una conversa de bar qualsevol de nosaltres agradi, així hi ha que penjar-lo del pal major. Però això és una xerrada, una frase de bar, de barra de bar. Això no es pot fer. No podem penjar a la gent, no podem esquarterar a ningú, metafòricament, no? Per què vos parle d'aquestes quatre imatges? Perquè és el que es pretén fer amb els treballadors de Radio Televisió Valenciana. Mònica Oltra decidirà quin treballador és digne i quin no, o decidirà Ximo Puig, o decidirà Montiel. Seran les Corts, el Consell Rector, l'Alt Comissionat? No. I mireu, en el dret laboral hi ha una figura de la que haureu llegit en les notícies, les informacions que ixen darrerament, hi ha una figura que és la successió empresarial, que ve a dir que jo ara tinc una empresa i treballeu tots per a mi, val? I jo dic, mira, m'he quedat sense diners, m'he arruïnat, se n'aneu tots al carrer i em dol molt. D'ací un any obric una empresa per a fer el mateix que fèiem, però amb una altra gent, val? No tenen drets laborals consolidats, per tant, puc pagar-los la meitat, no reconeix el dret a la maternitat, bueno, això no, perquè està regulat per llei, però altres drets que tenien en l'empresa anterior. Per a evitar això, existeix aquesta figura i els tribunals, quan es demostra que hi ha una successió empresarial, solen fallar sentències condemnatòries sempre. Hi ha jurisprudència de casos de successions empresarials de 5 anys. Val? Vos recordo que Radio Televisió Valenciana no està morta, perquè no està liquidada encara. Vos he de comentar que quan li explicarem al secretari autonòmic de comunicació, José María Vidal, excompany nostre, que per cert no va passar exàmens ni oposicions, el van exonerar d'examinar-se perquè venia de l'administració pública, quan jo li contava, mira, perquè em va dir, això no és denunciable, i li vaig dir, no, mire, si jo ara me'n vaig a un jutge i li dic, senyor jutge, la Generalitat va tancar l'empresa on jo treballava 23 anys, i ara, 2 anys després, 3 anys després, la mateixa Generalitat, ocupada per unes altres persones, obri una empresa per a fer el mateix que fèiem amb altra gent. I si vull concórrer, em diu que en condicions d'igualtat amb la resta de la gent del món mundial, què fas a les oposicions de nou? És a dir, que les meues oposicions no valen per a res. Senyor jutge, pense que hi ha una irregularitat. Li vaig preguntar al senyor Vidal, escolte, s'han plantejat què farà la Generalitat quan d'ací 2 anys, 3, els que siga, arriben més de 1.000 sentències condemnatòries per successió empresarial? Perquè jo no vaig a renunciar als meus drets laborals i bé farà qualsevol treballador de no renunciar a ells. La resposta del secretari de comunicació, del secretari autonòmic, va ser que pague Montoro. Jo dic per primera volta públicament, perquè hi ha testimonis, no era una reunió privada entre ell i jo, era una reunió de MESAF, de la mesa sectorial, i hi ha testimonis de la frase. A tots se'ns va quedar la cara com un plat. Te dic, com que paga Montoro? Montoro som tots. Montoro paga dels diners que posem tots en la saca, no? Escolti, això no pot ser. Aleshores, crec que aquesta informació no es té i és important per saber en quin punt estem. Durant tot aquest temps s'ha ningunejat, s'ha volgut demonitzar, s'ha calumniat el col·lectiu dels treballadors perquè som el gran escull. I sabeu per què? Perquè si jo recupero el meu lloc de treball, o Estaro, o Picornell, o Moreno, o qualsevol dels 1.600, recuperem el nostre lloc de treball, jo recuperaré els meus drets laborals. I tant, jo, com a individu. Però el més important és que jo recuperaré aquests drets per a qui vinga. La meva carrera, com la de tants companys que estem en aquesta cinquantena preciosa, estem acabant la nostra carrera professional. La qual cosa vol dir que aquests drets que jo recupere, els drets de posar-me malalta, el dia que ell recupere els seus drets, o els recupere jo, o Fitó, o qui siga, els recuperarem a títol individual, o tu, els recuperarem a títol individual, però els recuperarem per a qui vinga. És especialment dolorós
que des de la Unió de Periodistes se'ns es vulga fer creure que és que els joves periodistes tenen drets, dius, quins drets, a treballar per 700 euros al mes? Això són els drets que tenen? Els joves periodistes que estan ara a les facultats de comunicació, de periodisme, tindran drets si nosaltres recuperem els nostres. Perquè en el moment eixim, que no tardarem massa per edat, malauradament, en el moment eixim, els drets romandran. El conveni estarà en vigor. I si jo tinc dret a demanar-me dies propis, a tindre un plus perquè em demanen disponibilitat de 24 hores sense fer res pendent d'ells, el que siga, tots aquests drets els tindrà el jove que vinga darrere. Enteneu? I després hi ha una altra fal·làcia. En una ocasió, un company periodista em va dir és que tots els periodistes tenen el mateix dret a treballar en Ràdio Televisió Valenciana. I diu, sí. El dret a optar a una plaça en Ràdio Televisió Valenciana la té qualsevol ciutadà que complisca més requisits, com a treballar en la sanitat, en l'ensenyament, on vulgueu. Però tornem a tergiversar i barrejar de forma malintencionada. Una cosa és el dret que tot ciutadà té a optar a un lloc de treball en l'administració i una altra, tornem a repetir, són els drets laborals consolidats. I drets laborals consolidats en eixa empresa no extinta que ara pretenen rellançar, només hi ha un col·lectiu que els tinga. Els ex-treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. I, si voleu després, els dubtes que teniu, perquè és de veres de dir, pues, quina llàstima que sí, sí. O no dol saber que de la teua lluita se'n beneficiarà? Sí, dol, però a mi molt més que a la senyora Oltra, que al senyor Puig, que al senyor Montiel, que a la Unió de Periodistes, que a qualsevol. Perquè a nosaltres ens han estat matxacant directament. Clar que dol, però tots sabem que de la lluita pels drets se'n beneficia tothom, qui ho mereix i qui no. I deixa així el tema per a que el meu company Josep Lluís ens conte tots, o si no tots, perquè tots és impossible, hauríem de fer una acampada més que una xerrada, però sí els detalls del periple que ens ha tocat viure i especialment als companys del comitè d'empresa, un dels millors comitès d'empresa que ha tingut mai el País Valencià, en els darrers 12 mesos. Josep Lluís. Moltes gràcies, Reis. Moltes gràcies per haver-me convidat així a que se pugui escoltar l'experiència del comitè d'empresa durant aquests darrers 18 mesos. Jo tinc unes sensacions com a conclusió, no?, d'aquests 18 mesos i vaig a començar per el final, no? Una és que les coses mai poden ser com tu les desitges. Vull dir, tu voldries que les coses foren d'una manera, però hi ha molts impediments que te barren el pas. Una altra és una sensació d'estafa molt gran. I la tercera és una sensació de que si jo poguera ara pagar per no haver viscut el que he viscut aquest últim any i per no haver escoltat el que he hagut d'escoltar per part d'alguns dirigents polítics i per ser ignorant, jo pagaria. Perquè la sensació d'això, d'estafa és tan gran que de vegades la ignorància te deixa l'esperit tranquil, no? I això és el que jo crec que és un sentiment comú en tot el comitè d'empresa, no? De Ràdio Televisió Valenciana. Perquè si fem la vista enrere, recordem aquell macroprograma de la nit del 29 de novembre, no?, en el qual molts líders polítics van vindre a Burjassot, s'esqueien les llàgrimes, parlaven de cop d'estat mediàtic, ens donaven suport als treballadors, ens deien que recuperarien els nostres drets legítims i que anaven a recuperar la radiotelevisió valenciana per als valencians, no? Després d'això, nosaltres cada divendres hem convocat una protesta per recordar el tancament abrupte i via policial de radiotelevisió valenciana. Cada divendres ho hem fet.
durant l'últim any de la legislatura anterior del Partit Popular teníem cua de polítics del PSPB, de Compromís, d'Esquerra Unida també, d'Esquerra Republicana del País Valencià, i ara només tenim els d'Esquerra Republicana del País Valencià, allí cada divendres. La resta s'ha evaporat. Suposa que és que tenen molt de treball i que la gestió de govern, doncs el dia a dia, fa que no puguen assistir. Fins i tot quan els hem convidat a que vinguin a la plaça de Manises, nosaltres, jo sempre dic que som Bambi perquè som el col·lectiu més pacífic del món, ens han llevat el nostre lloc de treball, ens han trencat la vida professional, ens han partit la vida a nosaltres i a les nostres famílies, i no hi ha hagut actes violents, no hi ha hagut ningú, diguem, que se'n passi de la ratlla. Jo, evidentment, estem per la via del diàleg i des del comitè d'empresa sempre hem defensat que amb la paraula nosaltres creiem que se podien arribar a acords, però no ha sigut així. Recordeu també la ILP, la Iniciativa Legislativa Popular, que va comptar amb moltíssim suport dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, la recollida de signatures, que va comptar amb el suport del PSPB, de Compromís, d'Esquerra Unida, d'Esquerra Republicana, de sindicats, i que després el Partit Popular va pervertir en les coses, va canviar de dalt a baix, no? I després la campanya electoral de les últimes autonòmiques i municipals, en les quals els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana érem convidats de luxe als mítings, fins i tot se'ns donava un lloc de privilegi, i fins i tot líders com Pedro Sánchez se'n recordava de nosaltres en el míting d'Alacant i deia, ho podeu veure a YouTube, que recuperaríem els nostres drets legítims com a treballadors. Bueno, està també gravat en Enric Morera les vegades que ha vingut a la plaça de Manises a reivindicar la nostra causa, no? I nosaltres, si ho creiem, això, pensàvem que era de veres, i no vaig a negar-vos que no com a comitè d'empresa, però sí com a seccions sindicals, van haver reunions prèvies abans de les eleccions en les quals nosaltres expressàvem quin era el full de ruta que s'havia de seguir per a reconstruir el més aviat possible Ràdio Televisió Valenciana. I allí ens escoltaven i no ens deien que no al que nosaltres proposàvem. Nosaltres proposàvem una cosa tan bàsica com era de tindre la liquidació de Ràdio Televisió Valenciana SAU, que se podia fer, i en aquest moment automàticament tornaven els 1.600 treballadors. Clar que tornaven els 1.600 treballadors, però així ve el pànic del polític. El pànic al titular de vuelven los 1.600, perquè aquesta és la realitat reconeguda per ells. Pànic al titular de vuelven los 1.600 treballadors de RTVB. Hombre, sí, vuelven, però tu l'endemà presentes un altre ERO i soluciones això, perquè este és el primer comitè d'empresa que està admetent que cal un redimensionament de la plantilla. Pues, com no anem a metro si nosaltres sabem que allí sobrava gent que havia sigut enxufada pel Partit Popular? Clar que ho sabíem. I sabíem la gent que sobrava, per això sempre hem defensat amb trellat i sentit comú un redimensionament de la plantilla, i això era la proposta. Pareu la liquidació, evidentment tornen els 1.600, la Generalitat en aquest moment podia allanar-se vol dir anar al jutjat i dir que no existia la causa alegada per al govern anterior, que era una causa econòmica en aquell moment, i ens estalviàvem moltíssims diners els valencians, perquè que tornen els 1.600 treballadors volia dir que els 1.600 treballadors tornaven les indemnitzacions. O sigui, això no era debades. Tots nosaltres havíem de tornar els diners que ens havien indemnitzat per tirar-nos al carrer. Val? I, evidentment, se plantejava un ERO ben fet, amb uns criteris justos que feren impossible que se tombara en el TSJ quan se va trobar l'anterior. Això nosaltres, els 6 sindicats, donàvem una garantia jurídica de que ningú anava a presentar una demanda per tombar l'ERO. Bueno, va vindre el pacte del Botànic
I ens van telefonar, vineu per favor a fer-se la foto, i allí va anar la presidenta del comitè d'empresa, saluda el govern, veureu les fotos allí, que està a costa de Mònica Oltra, Antonio Montiel i Ximo Puig. Ens va vindre la presa de possessió de Ximo Puig en les Corts, en el discurs, veniu, esteu convidats, vam anar, saluda el govern i jo, vam anar allí a l'acte de presa de possessió, l'endemà va ser l'acte de jurament del Consell, veniu, per favor, esteu allí. Jo al final tenia complex de fallar a major infantil perquè anàvem així en les fotos i anàvem salut i jo allí. Bueno, molt bé, serà que ens tenen en consideració, no? Vull dir que aquestes persones se'n recorden de nosaltres i compten amb nosaltres. Jo no sé quan se nos rompió l'amor. No ho sé. Vull dir, a partir d'ahí... silenci absolut. A partir de que este govern ha començat a governar, no és silenci absolut. Al revés. Mònica Oltra ha fet una cosa que mai va fer Maria José Català del Partit Popular com a portaveu del govern valencià, que és insultar els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana i riure's de nosaltres, dient que nosaltres no som uns herois perquè havíem cobrat la indemnització com haguera fet qualsevol treballador del País Valencià, d'Espanya, d'Europa i del món. Perquè nosaltres ens havíem tirat al carrer. I nosaltres, si ens haguéssim posat farrucos, al final podíem haver cobrat 45 dies per any treballat fins l'entrada de la reforma laboral. Però el comitè d'empresa va pactar i va acordar les condicions de comiat, i això és molt important per al que comentava Reis del tema de la tergiversació periodística. El que va firmar el comitè d'empresa de Ràdio Televisió Valenciana eren les condicions de comiat de la plantilla. L'ERO d'extinció no se podia detindre en ningú moment. No se podia detindre perquè és un tancament patronal, perquè la Generalitat Valenciana i la seva Junta d'Accionistes, el Consell, que algun dia se veurà que van fer una reunió i resulta que en el mateix moment un estava en Oriola i l'altre estava en Benicarló, però això va avalar l'advocacia de la Generalitat, la mateixa que ara utilitzen d'aval també este govern, pues, va dir que s'havia de tancar i, per tant, era un tancament patronal. I el que va fer el comitè d'empresa és negociar les condicions de comiat de la plantilla i intentar traure el major benefici per als seus companys. I tinc així, per si algú vol veure, l'acord de l'ERO, en el qual el comitè d'empresa diu que no està d'acord amb el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, que no està d'acord i que signa les condicions del comiat. Bueno, este govern comença a caminar i se'ls ocorre, perquè així se lleven les puces uns a altres. El poder executiu, que és el Consell, diu no, no, esta creïlla calenta, com que el senyor Montiel en el pacte del Botànic ha signat que Ràdio Televisió Valenciana assumís el protagonisme Podemos, val? Pues això se ho han de menjar en les Corts Valencianes. Amb la qual cosa, tots els tràmits parlamentaris que estem ara pues dilaten el procés de reobertura. El procés de reobertura l'han dilatat els nostres polítics, portant-lo a les Corts, perquè el poder executiu està per això, per executar. Si haguessin volgut, era tan fàcil com els dos dies de governar un decret llei de reobertura de Ràdio Televisió Valenciana i tot el món a funcionar i després a legislar. Però, clar, és que nosaltres no vamos a fer decretos leyes. Vale. Pues estem en este empastre. Sí que en va fer una de la creació del comissionado. Para esto sí. Ah. Val? I aleshores nosaltres ens hem passat el comitè d'empresa primer a les Corts. De les Corts ens hem reunit dos vegades o tres amb el secretari autonòmic de comunicació, amb José María Vidal, tal com comentava Reis Juan. D'allí, nosaltres, el govern, farem el que diga les Corts. Si les Corts diu que n'hi ha que readmetre els 1.600 treballadors, nosaltres readmetrem els 1.600 treballadors. Ja, però és que vosaltres sou el poder executiu. Si voleu, podeu fer-ho. Perquè jo crec que la democràcia se basa en la separació de poders, no? El judicial, executiu i el legislatiu, cadascú té les seues funcions. Bueno, pues no. Esta ocasió la creïlla va a les Corts Valencianes. I les Corts Valencianes, nosaltres els fem arribar dos propostes i esta tercera és del 31 de març.
Vale? Tenim una reunió amb els síndics de PSPB, Manolo Mata, Compromís, Fran Ferri i Podem, Antonio Montiel, i ens diuen que aquesta proposta de solució laboral que nosaltres plantegem, que no, que per diverses raons, nosaltres els quatre eixos fonamentals eren la paralització de la liquidació, que encara pensem que podria ser, un pacte negociat de reconeixement de la improcedència de l'ERO, perquè sabeu que els companys de CGT van denunciar a l'Audiència Nacional i això està encara per decidir, però nosaltres i també la CGT inclosa, si s'arribava a un pacte, ells retiraven la demanda. Nosaltres sempre hem oferit pactar, solucionar això. Des de l'altra banda, i ara vos contaré, no s'ha volgut. I després que el total de la plantilla no ens pertocava al comitè d'empresa decidir-lo, perquè nosaltres no som qui per a definir el model de la nova radiotelevisió ni per a dir quants treballadors. Nosaltres sí tenim un model, però això no és una responsabilitat nostra. És una responsabilitat de la Direcció General i del Consell Rector. Que siguin aleshores els que diguin quanta gent fa falta per al seu model i a partir d'ahir se farà uns criteris i una baremació per a que els que ja estàvem i havien guanyat la seva posició o portaven molt de temps treballant en l'empresa perquè la política laboral d'aquella empresa era un frau laboral darrere d'un altre, tindrem l'oportunitat de retornar al lloc de treball que ens va arrabassar el Partit Popular. Bueno, i que es creara una borsa de treball per als treballadors que quedaren fora. Això ens van dir que no, però que ells no eren els encarregats de negociar, sinó que era José María Vidal, el secretari autonòmic de comunicació, l'encarregat de negociar. Jo recordo que li vaig dir a un d'aquests, no, telefona-li davant de nosaltres, perquè ja havíem passat per aquesta experiència, telefona-li davant de nosaltres i di-li que en nom vostre ell és l'encarregat de negociar. Li va telefonar, però no estava. El 14 d'abril, perquè estàvem mirant els apunts, bon dia, ens vam reunir per última vegada amb el secretari autonòmic de comunicació, que ens va dir que ell no era l'encarregat de negociar en nom del govern valencià i que ens veuríem en l'Audiència Nacional. Val? Nosaltres li vam dir si això volia dir que este govern estava disposat a jugar a la ruleta russa, que significa que l'Audiència Nacional diga que el sindicat CGT, que és l'únic que no va signar l'acord d'extinció de l'ERO, té raó, ells el van denunciar per inconstitucionalitat i per vulneració de drets fonamentals i que si eren conscients que quan fallara, en el moment que falle, això anava costant-nos als valencians al voltant de 150-200 milions d'euros i que això no li donava igual. I ell es va dir que si este govern, si un jutge els deia que feren això, ho farien. La qual cosa la política l'aparcaven al marge. I estan disposats a arribar al moment de la ruleta russa que siga que el jutge diga que nosaltres tenim raó i que ens va costar a tots la jugada al voltant de 200 milions d'euros. Quan el pacte nostre, perquè ja estem a unes altures en què si tornes la indemnització, els salaris de tramitació, ja ara sí que ja juguen a favor nostre, anava a costar-nos al voltant de 80 milions d'euros als valencians. En aquest cas, el nostre càlcul és de 200 milions d'euros. Porten el tema, vaig acabant ja perquè això, i després pregunteu, porten el tema ja a les Corts, que sabreu que estem ja a les esmenes, i com que Podemos havia assumit la redacció i la responsabilitat i el protagonisme de la recuperació de Ràdio Televisió Valenciana en les Corts, fa la proposta de llei, que la redacta bàsicament Podemos i la signen els tres, PSPB, Compromís i Podemos. I se produeix una altra jugada històrica, no s'havia produït mai, que és que el govern valencià, el secretari general de Presidència de la Generalitat, per primera vegada demana un dictamen al Consell Jurídic Consultiu. No s'havia produït mai una ingerència de l'executiu en el poder legislatiu, però per aquesta ocasió sí. I ves per on el Consell Jurídic Consultiu, que està integrat per insignes persones i advocats de prestigi, com Paco Camps,
con Vicente Garrido, director de la tesi, que ya se n'ha anat, afortunadament, director de la tesi de Paco Camps, con José Díez Cuquerella, expresident de la Diputació de València, i com una advocada també que havia tingut interessos perquè havia treballat en Ràdio Televisió Valenciana. El propi reglament del Consell Jurídic Consultiu diu que quan una persona ha tingut interessos o té interessos s'ha d'inhibir i s'ha d'eixir de la votació. Els ha donat igual. Però no només això, sinó que el dictamen del Consell Jurídic Consultiu, a més de colorejar-li la cara al redactor de la proposició de llei, curiosament arriba, per el tema dels privilegis, fins a l'article 55, no? I diu que, bueno, que no pot ser que els treballadors tornem al nostre lloc i se validen en unes futures oposicions aquelles que van fer nosaltres, perquè això trenca el principi constitucional de mèrit, igualtat, publicitat i tot això. Molt bé. Però és que resulta que el Consell Jurídic Consultiu està fent referència a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. I se queden en l'article 55. Quina casualitat. Perquè sis articles més baix, el 61, diu que n'hi ha casos en els quals se pot aplicar el caràcter d'excepcionalitat i se pot fer un concurs d'oposició per només validació de mèrits. És casualitat, que se'ls acabarà la impressora i només tinguem fins l'article 55. Segurament l'austeritat i l'escassesa de mitjans va impedir que el Consell Jurídic Consultiu poguera fer aquest dictamen encarregat per Presidència de la Generalitat. Per Presidència de la Generalitat, trencant el pacte del Botànic. I ja hem arribat al ball d'esta setmana de les esmenes, que si pactem, que si esta esmena, que tal, i al final ja han quedat tots retratats. Nosaltres vam tindre la setmana anterior, vam compareixer el comitè d'empresa fa dues o tres setmanes en la comissió parlamentària, vam explicar en línies generals tot el que ens havia ocorregut, tot el que ens semblava, i no ens han fet ni cas. Com sempre. I PSPB i Compromís el que van a fer és perpetuar la barbaritat que va fer el Partit Popular. No van a reparar cap dret dels treballadors, no van a reconèixer tampoc que se van fer uns exàmens i unes proves selectives, ni l'antiguitat dels treballadors. S'ha quedat a soles Podemos. Dilluns que ve serà la comissió parlamentària en la qual se debatran i se votaran finalment les esmenes, i el dijous serà el ple en el qual s'aprovarà la nova llei de Ràdio Televisió Valenciana, que parla del futur de la nova empresa. I el futur de la nova empresa passa per un model en el qual únicament està exempt de ser privatitzat els serveis informatius. Tota la resta pot ser privatitzat i tret a concurs. És així, la proposta de llei la podeu llegir. Tant és així que, com parlava Reis, del tema de la manipulació informativa, clar, jo avui he llegit, no, ahir, no, és que només anem a posar un límit de que només una empresa puga gestionar el 20% d'allò que se traga a l'externalització. I dius tu, el 20% que poquet. No, no. Estem parlant de la quinta part de Ràdio Televisió Valenciana que pot ser gestionada per una única empresa. I estem parlant que cinc empreses o quatre se poden quedar amb la gestió de Ràdio Televisió Valenciana. És a dir, que poden privatitzar-la, 20%, només que poquet, no, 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 és molt de mos per a una empresa. I caminem cap ahir, cap al model Múrcia, Sequoia, que la setmana passada treien pit i deien que estaven molt contents perquè de 75 treballadors havien passat a 87 de l'empresa, que del 1,5 d'audiència havien passat al 2,1 i que li donaven treball a 39 empreses privades murcianes. O el model d'Aragó, que fa tres mesos la plantilla esquifida de Televisió d'Aragó va tindre que anar a les Corts a denunciar la precarietat de les relacions laborals i de les seues condicions laborals, o el model d'Extremadura,
bueno, jo no crec que siga això creure en servei públic i no crec que siga allò que esperàvem d'un govern presumptament progressista, tot el que jo vos he relatat a línies generals durant aquests minuts. Jo resto a la vostra disposició per si voleu preguntar o ampliar alguna cosa. Moltíssimes gràcies. Mira, deixa'm només afegir perquè hem acabat com hem començat. Haureu vist que en la xerrada d'avui és el rètol aquell de per una RTVB pública en valencià de qualitat i plural. És un eslògan de final dels anys 90 de quan una sentència del Tribunal Suprem va tombar l'intent de privatització d'Eduardo Zaplana i Vicente Sanz, l'assetjador sexual de treballadores condemnat. Doncs el comitè d'empresa, els treballadors, van paralitzar aquella privatització. Doncs bé, la televisió que haguera quedat en aquell moment, si Zaplana i Sanz hagueren dut a terme les seues pretensions, seria prou més pública i de qualitat que la que pot quedar ara. Val? Perquè no haguera sigut una televisió amb 130 treballadors. O amb 300. Siguem sincers, amb 130 o amb 300 treballadors no es fa una ràdio i una televisió. És impossible. Mireu Rosa Vidal, que va haver de recuperar treballadors que estaven afectats per l'ERO, a triatge en lupa, això sí, militants del Partit Popular, perquè l'ERO que havia dissenyat el Partit Popular deixava una plantilla insuficient quan estaven repetint d'arxiu, eh? No estaven fent tota la programació. Els tenen molt clar que no va a fer falta fer la programació de Ràdio Televisió Valenciana. I si hi ha un babalà, el farà Sequoia, que es dirà com es diga. I si hi ha un Fulles Grogues, el farà la productora que siga. No vull dir noms, però les empreses estan... Això, les empreses estan per a guanyar diners. I està més que demostrat que la televisió pública és la que més rendibilitat li dona a un país. Què passa? Que han de contentar a tot el sector i caem tots en el parany, perquè és de veres que el sector està xorrant sang, que les productores han hagut de tancar, que els treballadors del sector estan tots en la més absoluta misèria. Ara bé, no a costa d'un servei públic, s'ha de complementar i això ha de quedar molt clar en la llei que es pretén aprovar. La llei deixa les portes obertes, no vull ni imaginar-me aquesta llei que s'aprovarà dijous, en mans del Partit Popular si arriba d'ací 3 anys. No m'ho vull imaginar. Val? Perdoneu, només era això. Vam a començar en l'any 2003 en aquell eslògan i anem a continuar fins que per fi puguem tindre una radiotelevisió que siga pública de debò, que siga de qualitat de debò i en valencià. Sí, jo afegint... No m'aplaudiu cada volta. No. Per afegir les dades, hem de recordar-vos que el primer ERO, el Partit Popular deixava en Ràdio Televisió Valenciana 420 persones, val? Sí. Que això després se va augmentar amb Rosa Vidal a unes 610, i que hi havia un informe d'inspecció de treball denunciant que a aquestes persones allò no podia funcionar. I vos recordo que funcionàvem només amb els serveis informatius fent alguna retransmissió esportiva o de festes i tota la resta de la graella de programació, no sé si en recordeu l'últim any, eren repeticions. O sigui, vull dir que això és una barbaritat, perquè clar, després hi ha Rosa Vidal i diu, no, és que tengo superàvit. No, claro, no, és que usted no ha invertido nada. Claro que tiene superàvit. Si solo hacemos informativos y alguna retransmissió i todo el resto de la parrilla no nos gastamos ni un euro, claro que tiene usted superàvit. Però això no és fer una tele, ni una ràdio, ni una web. Això és una altra cosa. Ara sí. Callem, no? Sí. Va. Algú tindrà algun dubte, segur. Algú vol intervenir? Una pregunta? Bueno, bona nit a tots. Bona nit. Gràcies per haver-nos informat. Què és el que pot fer la gent? Què podem fer nosaltres? Què podem transmetre? Què podem... Perquè, jo què sé, si, jo no sé si n'hi haurà algú que tingui algun càrrec o això, però
la majoria no tenim càrrecs. Què és el que podem fer perquè pugueu eixir guanyant? Guanyant o arribant a el que voleu fer. Guanyant tots, clar. Guanyant tots. Home, anem a veure. És que l'únic càrrec que val és el de president de la Generalitat i vicepresidenta. I com això no el tenim, això no el tenim ningú. Vull dir, perquè fins i tot la gent que pugui tindre càrrec des d'una regidoria ben poquet es pot fer per a canviar el món. Tampoc ens hem plantejat què és el que podem fer. Nosaltres anem a seguir mobilitzant-nos. Jo crec que després de 20 anys de tombar-li aquell intent de privatització al tàndem Zaplana-Sanz, doncs seguirem ara, malauradament, i amb tot el dolor, perquè que no oblide ningú que sense el col·lectiu de treballadors de Radio Televisió Valenciana el Botànic no estaria on està. No sé quin govern hauríem tingut. Sense eixe any llarg dels treballadors en el jupetí roig assetjant el moniato, allà on anara, fent vore, palesant per tot el país que aquella gentola no podia seguir governant-nos, segurament els resultats electorals de les autonòmiques no haurien sigut els que van ser. I això ho hem de tindre clar i estaria bé que el tàndem Puig-Oltra també ho assumira. Val? No ens hem, jo no sé si ens hem plantejat què és el que hem de fer o perquè vull dir, materialment no podem canviar el curs de les coses perquè no tenim ni la presidència ni la vicepresidència. Això és un detall important a tindre en compte. El que sí que podem és estendre com una taca d'oli la informació. I cada volta que algú el diga, estan cobrant, mentida, no estan cobrant. Vull dir, estem oberts a anar on calga, a l'últim racó del poble més menut del País Valencià. No pot quedar-se ningú sense saber el que estan fent. Perquè encara hi ha més coses. Vull dir, jo vos convido a llegir-se un text legal, és fatal. Vull dir, molt millor una novel·la d'Esperança Camps, per exemple, o de qualsevol bon autor valencià. Però la llei, el projecte de llei, que serà llei dijous que ve, és digne de llegir-la. Encara que no sàpigues res, quan arribes al final dius, com? Perquè, a veure, dijous s'aprova la llei. Abans de que acabi el mes, hi haurà un ple extraordinari, mireu si és important això de RTVB, que els han entrat les presses, per a triar el Consell Rector. El Consell Rector és el que farà la posada en marxa, triarà el director general, que van a triar-lo també durant l'estiu. Aquestes vacances seran mogudetes, ens veureu per ahir. Val? Triaran el director general i triaran també el Consell de la Ciutadania. El Consell de l'Audiovisual, que és el que ha de vetlar per a que mai es manipule i per a que mai es facin malifetes, això ara en poder, diu la llei. Ara en poder. Dius, què? De veres se'l preocupa la manipulació? Va, quan portem tants anys davant de monstres de la manipulació, que a més eren mestres, aquella gentola manipulant, costa que ens en passem més de quatre coses. I aquest Consell de la Ciutadania, que sí que van a triar, que direu, que bonic, no? La ciutadania, per fi anem a participar. Bueno, de moment, i per a posar-la en marxa, com no sabem, com el mecanisme encara no està clar, seran els diputats que formen part de la Comissió de Ràdio Televisió els qui facin de Consell de la Ciutadania. Diu, i això és quan arribes a l'última fulla i dius, a veure, vaig a tornar-me a llegir que no ho he entès. I sí, ho has entès. Val? A correcuita, de mala manera, quan hem perdut un any sense voler escoltar a la gent que més en sap. Ara també es diu, que això podríeu, tu saps millor que jo, no, per a posar-la en marxa, la contractació temporal seran extreballadors. Ui, dius, xica, què? Quin detall. Sí. No? Està escrit ahí, en sí. L'acord de l'ERO. O sigui, vull dir, això no, que no feia falta fer una claro. Llei. Perquè, però perquè, dius, veus, estan complint? No, és que s'han donat compte, probablement, que només la gent que la coneixem podem posar-la en marxa com toca. Perquè és molt bonic donar lliçons de has de ser 2.0, has de, estan caducs perquè són majors, ara el periodisme va per un altre lloc, però de forment ni un gra. Si hi ha un col·lectiu que puga posar-la en marxa i que puga fer-ho bé, és el col·lectiu dels ex-treballadors. On sí que hi havia molta gentola que no sabia, n'hi havia una que preguntava on està el botó de traducir. Eh que sí, companys? La gent es riu, però és per plorar. Val? N'hi havia molta gent així. Però també vos assegure que els millors
professionals de l'audiovisual estaven en aquella casa. Per què? Perquè quan va arrencar era una empresa que tenia uns drets laborals d'entrada que pocs mitjans de comunicació tenien, amb la qual cosa els millors professionals, si podien, intentaven traure una plaça allà. Per això és tan important que els drets laborals es reconeguen, perquè si no tindrem el pitjor ens, la pitjor ràdio i la pitjor televisió que puguem tindre. Que què podem fer? Informar, informar. Si algú s'entera de un col·lectiu, una associació de veïns, un poble, un barri que necessita informació, no farem una altra cosa. I a més, d'informació en tenim una poca, veritat? Podem donar-ne com per a... N'hi ha dades, vaja, com per a donar-ne durant els mesos que calga. Però no anem a parar. No vam parar en el PP amb tot el dolor i d'haver sentit, com deia algú en el Twitter, algun company, no vos dic què faria jo en aquests moments amb el vot que vos vaig donar. Val? Ojo. No solament els vam ajudar a arribar al Botànic, sinó que els vam votar. Tela. És que, clar, per això dia jo al principi jo he començat així, perquè fem el xoc mental de pensar si tot això ho estiguera fent del Partit Popular. No, bueno. Va. Estaríem assajant-los. I després n'hi ha també... se centrem... I nosaltres som periodistes, els dos, vull dir... se centrem... o les crítiques venen sempre per el tema de la manipulació informativa. Que és cert, però això és injust amb la resta de la plantilla. Val? Perquè una empresa com Ràdio Televisió Valenciana no la fan només periodistes o els presentadors que ixen i donen la cara. Vull dir, hi ha un fum de categories professionals que no tenen ninguna culpa d'això. Val? I que se van veure arrossegats o s'han vist arrossegats també en aquest mateix calaix. I jo crec que s'està sent molt injust en persones que únicament pues, posaven les llums. No? Vull dir, jo vaig tenir una conversa amb una política important del País Valencià, no cal dir-vos qui és, i jo li diria això. Però quina culpa té una política important del País Valencià? No, si vosaltres ja sabeu qui és. Però anem a veure, molt bé, està perfecte, el tema de la manipulació, però quina culpa té el que il·luminava l'estudi d'informatius? És que jo haguera apagat les llums. Dic, no, és que tu no has treballat mai. I no saps el que és tindre un cap i no saps el que és portar el pa a casa, perquè tu portes tota la vida d'assessora. Val? I no saps el que és tindre un jefe, i no saps el que és jugar-te la teua carrera professional per culpa d'un membrillo que està allà baix dient mentires. És que és molt diferent. És que és molt fàcil dir, com molts periodistes d'altres mitjans privats, és que no denunciaven, cosa que és mentira, és que no diuen res. Hi ha alguna redacció que conegueu del País Valencià que hagi fet alguna nota crítica contra la línia editorial del seu diari, de la seva ràdio o de la seva televisió? La redacció d'informatius de Canal 9 i de Ràdio 9 sí que les ha fetes. Bueno, i ha anat als tribunals i ha guanyat sentències. Que ha sigut una de les empreses més actives però, des del punt però, de vista legal. És que vull dir, allí n'hi havia moltes categories. Vull dir, quina culpa té el company que tira cables per a una retransmissió esportiva? Val? Els manipuladors que els tiren per mala praxis professional, però la resta no té la culpa absolutament de res. I vos ho diuen dos periodistes, No, no, clar, una maquilladora, un... Sí, perdó. I quina és la posició del Partit Popular i de Ciutadans respecte a aquesta proposta de llei? Perquè ja saben qui són els que estan a favor i és la resta estan en contra, a favor també?
Bueno, expliqueu a vosaltres, perquè en això no tinc molta bueno, idea. A veure, Fito en sap, d'això. Nosaltres, home, jo me ri per no plorar, no? Vull dir, respecte a les esmenes que vam presentar nosaltres aquestes últimes i que Compromís i el PSPB no han fet cas, que era el tema de la validació de les oposicions i tot això, nosaltres hem mantingut reunions amb tots els portaveus polítics. També amb Jorge Beiber, del Partit Popular, perquè nosaltres, torno a repetir, parlem amb tot el món i la nostra obligació és representar el col·lectiu davant de tots els grups parlamentaris. Bueno, jo no sé el que faran. Evidentment, per a, com que són propostes presentades per Participació Ciutadana, les ha de fer seues algun partit. I, home, en això... Beiber va ser sincer, va dir a mi me pareixen bé però jo crec que no toca que les presente el Partit Popular. Pues, efectivament, no toca que les presente el Partit Popular. Jo, arribat el moment, me pareixeran bé. I bueno, pues, efectivament, no toca. No? Respecte a Ciudadanos, pues mira, Ciudadanos van fer la reunió la mateixa vesprada del dimarts que ens van reunir en tots. No se les havia llegit i ens va dir: tenéis razón y vuestros derechos se verán reflejados en la próxima ley de Radio Televisión Valenciana. ¿Vale? Y este dilluns va a hacer una rueda de prensa totalmente el contrario. Sí, llegir és molt cansat. Això de pues, este és el panorama i el nivell de la nostra classe política. Home, hi ha un altre detall. Quan parla del Partit Popular, disculpa, i és el Partit Popular ara... L'altre dia, quan va compareixer Josep Lluís, que és molt fort, porten mesos allà en les Corts, han anat experts tremendos com Ximo Rovira, val? I el comitè d'empresa, els treballadors, anem en el torn de participació ciutadana. És a dir, qualsevol col·lectiu que haguera demanat participar i haguera demostrat que té alguna cosa a dir, haguera anat. Això ja diu molt de com s'ha fet de bé el procés, no? I del que pintem i de com pretenen amagar-nos. Però bé, en aquella compareixença el senyor Belver va començar a defensar-nos. No podeu imaginar-vos quan t'has passat 20 anys en la pota damunt del PP allí dins i portes dos anys perseguint-los en el Jupetit i el Limoniato, que ara de sobte la persona que va votar per a tancar i tirar-te al carrer isca a defensar-te. Vull dir, ho diem en humor perquè l'humor és la taula de salvació, l'única que ens queda als treballadors, eh? També algunes pastilletes de tant en tant. La sensació és terrible. O sigui, si fórem qualsevol altre col·lectiu, probablement ens haguem posat psicòlegs per a tirar-nos un cable. I a nosaltres ens han calumniat, ens han maltractat, assetjat, tirat als llops de la caverna mediàtica del Consell, és molt fort. Però si és fort això, que és molt fort ara, veure't al teu botxí defensant-te de dir no, per l'amor de Déu a mi, que li va dir deixa de jugar amb el dolor dels treballadors i no torne, que és com allò de dir ni em mentes, no vull la teua ajuda ni la teua comprensió. No? Serà igualment fort i dolorós que el Consell i el Botànic defense l'ero del Partit Popular davant de l'Audiència Nacional. I això anem a veure-ho. No passaran molts mesos. Quan l'Audiència Nacional diga apa, que anem allà, anem a jutjar i anem al juí, la Generalitat és la mateixa. Han canviat els ocupants, val? Que és el que dèiem abans en lo de la continuïtat empresarial. Els tocarà a la Generalitat actual, li tocarà defensar l'ero d'extinció, el decret de tancament. I això ni Ximo, ni Mònica, ni Montiel, ni ningú portaveu se ho ha plantejat. Aquells que diuen que era un col d'estat mediàtic. Ara ja no és un col... Van a defensar el col d'estat? O és que ara ja no és un col d'estat mediàtic? Vull dir, anem a veure, fem política, ja està bé. I si ens diem progressistes i d'esquerres, que es note. Que es note un poquiu. És l'únic que demanem. No demanem ni tornar 1.600, que això és una altra de les mentides, com bé ha dit Ximo. Perdona, que t'havia tallat. En aquest any que han estat allí, ha canviat tot l'esquema. Ja no... I en aquest any
els ha passat el que els ha passat, perquè ara el PP els ha fotut per dalt. Perquè tu no estàs fent el que has dit i la gent està als nassos de sempre arribar al mateix. Però si tu has recolzat l'estatut del PP, has governat en el PP als bascos, has fet de tot, eres exactament igual que el PP, Compromís i l'altre. Jo vull pensar encara que no, necessite pensar-ho. Perquè després hi ha coses que dius, bo, tira, sou, va, estan tirant per ahí. Centrant el tema una altra vegada, se'n recordeu del tancament de la ERT, de la grega? La grega. Val? Això el govern de Syriza ho va solucionar fàcil. Que té menys diners que el nostre, està pitjor econòmicament. Van tornar d'una plantilla, crec que eren de 3.000 i algo, 2.300. Aquells que, segons un criteri just, havien de tornar. I va restablir la normalitat d'un tancament d'una radiotelevisió pública. Tenien l'exemple ahir. A Mònica Oltra, que tant li agrada anar cap allà a fer visites, podia haver agafat aquest exemple. Per què no ho han fet? Doncs ells sabran. El cas és que ara com ara som l'únic territori amb llengua pròpia de tot Europa, i juraria que de tot el món, que no, bueno, això no ho sabem, però estem en Europa, no? Que no té una ràdio, un mitjà de comunicació en llengua pròpia, i no el té perquè el seu govern l'ha tancat. Manu militari, que aquella nit va ser, de veres, es va viure com un cop d'estat en tota regla. I jo, si jo fora presidenta d'una Generalitat en un govern que es diu d'esquerres, fixa't, només pel gest de dir-li a la dreta això no es fa, el primer que haguera fet haguera sigut revertir i tirar fora tot el que va fer el Partit Popular, que és el que han fet en la comissió del metro. Val? Però és que això són gestos, vull dir, i els gestos encara els van. El problema és quan hem de posar-nos a fer política i prendre decisions complicades, perquè ningú diu que siga senzill, perquè vas a agafar un col·lectiu que has d'acomiadar a la meitat o a una part important, vull dir que això és difícil de pair i de conduir, val, d'acord, però és que ningú t'ha obligat a presentar-te a president de la Generalitat. O pensaves que era un camí de roses i que anaven a rescatar persones? Això li ho vaig preguntar jo a la vicepresidenta. Es veu que els treballadors, les famílies dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana no són persones a rescatar. Una pregunta. Jo no sé si és una pregunta, és una reflexió, però jo estic indignadíssim, indignat. En els polítics, pues quizás sí, però i la gent? Amb la gent. Anem a veure. Tenim el títol de la xerrada, Ràdio Televisió Valenciana, de qualitat, en valencià, nostra. És que m'ho creguem? Volem algo nostre? No tenim Antena 3, La Sexta, Televisió Espanyola, tal. Ja ho tenim bé. Ja ho tenim bé. Els nostres polítics, quant han volgut una televisió nostra, plural, en valencià? Mai. Parlem del PP. I el PSOE, quan l'ha volgut? Mai. I hi ha que dir noms i cognoms. Noms i cognoms. Perquè si no diguem noms i cognoms, ens conformem en la Mònica Oltra, que ens ballarà la sardana si fa falta, per a captar-nos, hechissar-nos i, si fa falta, el ball del ventre. I després anirem i li votarem, de categoria. Després estan els fets. Després estan els fets. Els fets quins són? Que no volen una televisió, volen una empresa que utilitzar a treballadors, a la gent, als mitjans de comunicació, per a transmetre el que estan fent molts de periòdics i molts noticiaris, enfocant les coses a el que els interessa i prou. I ara manaran uns i després manaran uns altres. Que hi ha molta diferència. En el tractament dels treballadors n'hi ha molta diferència. Jo crec que cap. I quan tenim que despertar i dir, ja està bé, ja està bé. Quan, és que jo crec que en el tema de Radio Televisió Valenciana
i està ben clara. I com la gent no pot escoltar en la seva llengua qualsevol cosa, qualsevol notícia, qualsevol comentari, qualsevol vídeo. Ens conformem. I els nostres polítics van al que els interessa. El PSOE mai li interessat. També és de veres, a veure, jo t'entenc, tens raó. On està la gent, no? El que va... Jo darrerament és que estic a favor de la gent. Vull dir, l'altre dia li vaig dir a un amic que no torna a insultar-me ningú per com vote o deixe de votar o el que faig en la meva vida. Vull dir, la gent no és gilipolles, com va fer aquell en el, com va dir aquell en l'article. Pensa que venim d'uns anys en els quals ens hem exigit, la ciutadania, molt, perquè estàvem convençuts que només havíem de fer un esforç, si tu vols, molt gran, durant un any, per a votar als botiflers del Consell. Val? I així anàvem a manifestar-nos per la ràdio, pel tancament de Ràdio Televisió Valenciana, en defensa de l'escola pública, per una sanitat que no estiga privatitzada. No ho sé, jo m'he manifestat, jo crec que al final ja feia més hores manifestant-me que cap altra cosa, convençuda, com estava, de que era fer un sprint tremendo i en el moment que aconseguirem revertir la situació ja podríem relaxar-nos. Clar, a la gent li costa eixir, i jo això ho entenc, de la mateixa manera, i som molt conscients, val? De la mateixa manera que som conscients de que hi ha gent que demana informació, que no hi ha massa informació veraç en el tema de la recuperació de RTVB, la nova llei i el tractament dels treballadors i demés, també és de veres que la gent està farta. La gent està molt... Estem farts. Jo vaig cada divendres a València, a la porta del Palau, i estic fins al gorro. Si lo que, jo li dia una de les ganes que tenia de penjar el jupetí i de poder intentar recuperar una vida de persona normal. Aleshores, no és que exculpe a la gent en general, perquè n'hi ha de tot, no? I és de veres que tenim l'obligació d'estar informats, no? Però també és de veres que puc entendre que la gent es creme i es desencise i diu, ah, bo, ara... Després, això sí, a més de quatre els he fet callar, perquè si no vols informar-te, no vingues a donar-me lliçons i a repetir els quatre missatges que ixen del Palau de la Generalitat. Val? Això en més d'una ocasió li ho he dit a algú. Sense anar més lluny, ahir o després ahir, a un company periodista de molt de renom, li dia fes el favor de callar. Val? Però la gent jo suposo que està molt cremada, justament per això, perquè ens han fallat. És curiós que demanen que els treballadors ens demanen que siguem herois. A mi m'agradaria tindre, només amb polítics valents, mira, no vull ni herois, només uns pocs polítics valents que tinguérem, jo ja me conformava com ciutadana que sóc. Però bueno, serà hora d'anar acomiadant, d'anar a replegar. Ai, perdona, disculpa. Mira, jo bueno, volia dir-vos també que des d'alguns ajuntaments pues, s'està fent molta pressió, s'han presentat mocions per a que torni Ràdio Televisió Valenciana per part almenys d'alguns grups polítics i això com més que res informatiu. Però sí que volia preguntar-vos, perquè jo crec que tots els que estem així i els que no estem, coneguem a treballadors i treballadores pues, del Bloc, del PSPB, de Podem. Clar, aquestes persones que possiblement, jo conec militants d'aquests grups que eren companys vostres, a mi m'agradaria saber on estan. On estan? És que és important saber on estan, perquè els vegem pel carrer, parlem amb ells. A mi també m'agradaria. I la veritat que és deplorable que si abans els que han les llagrimetes i venien a contar-te tots els problemes que hi havia i que ara, com que estan governant, pareixer que el problema ja s'ha esfumat i realment és lamentable. Ni els he votat mai ni els pense votar mai tampoc. Això ho tinc claríssim. Primer, pues això era una pregunta i després una reflexió. Si van a votar el mateix que el PP,
ja tenim ahir la regla de tres, no? És dir, si van a donar suport a un posicionament legislatiu del PP, al final estem dient que tots són igual, lamentable, i el País Valencià no pot permetre's que generacions que estem perdent la llengua també per culpa d'esta situació tan caòtica que estan. Les generacions, sobretot aquells que estem en ensenyament, pues encara som més conscients de la necessitat que fa falta, inclús els alumnes que són immigrants, que és una manera d'introduir-los la llengua també, i que per culpa d'esta gentola, perquè no es pot dir d'altra manera, que estem perdent les generacions futures, també estem perdent això. Uf, tela, no? Sí. A veure, estigueix que tenien 4 anys, quan va tancar Ràdio Televisió Valenciana, en tenen 7. I aixòs xiquets no juguen en valencià. Ni Doraemon parla valencià. O Peppa Pig, que són els dibuixos de les criaturetes d'ara, no? Amb una ràdio, una televisió en valencià, Peppa Pig parlaria valencià i aixòs xiquets jugarien i imitarien els seus personatges en valencià. M'imagino que és això al que et referies. I respecte d'on estan els nostres companys, com deia Fito, a mi també m'agradaria saber on estan. De fet, n'hi ha algun que et veu i fa com que no t'ha vist i creua. Allà cadascú amb la seva consciència. Sí, vull dir, és que no... Es demostra tindre un perfil molt baix, molt poca legitimitat per a res i tampoc és nou. Vull dir, a mi tampoc em sorprèn tant, perquè en aquesta vida he vist ja molts canvis de jaqueta, no? Quantes voltes de lloc... Eren passes de model, de dir, ha canviat el govern, ara este no està... No, doncs no, doncs està allí. Doncs és trist, perquè tu dius... Ojo, però també hi ha una altra... tragèdia dins del col·lectiu. Perquè és de veres que, si eres fill de noble d'algun dels partits que has mentat o tens els teus contactes, segurament estaràs col·locat, val? I segurament no coneixeràs els teus companys quan els veus. Ara bé, hi ha molta gent militant socialista profunda que s'ho creu que està passant molt mal. O sigui, si jo ara em plantejo, i conec casos, de gent que milita en el PSPB des de fa molts anys i que no ha tingut cel per a votar al seu partit. I això deu de fer un mal terrible. A diari i a tota hora trobem gent de compromís que ve a dir-nos és que no entenc què està passant. Vos assegure que volem que nosaltres ho tenim clar, però clar, nosaltres no estem parlant de les capes altes, que són els que prenen les decisions. I en Podem igual. De fet, Montiel és l'única persona que s'ha dignat a parlar dels nostres drets en eixes corts. I des del seu partit hi ha molta gent que ho té molt clar, però és que en aquest cas no estan ni en el govern. Vull dir, que estiguen amb nosaltres, dius, mira, crec que van a fer poc. Passaran molts anys i suposa que sabrem la realitat. Igual com ara sabem com va entrar al primer Canal 9 José María Vidal, el secretari autonòmic, i sabem tantes coses, haurem d'escriure algun llibre, passaran els anys i sabrem quin és el motiu. Perquè a mi el que em toca, el que em trastoca el cervell és saber, no saber el per què. L'únic per què que m'ix quan faig el trencaclosques i dius i fas l'operació matemàtica, l'únic per què és perquè puc endollar el meu corral i perquè puc traure diners. I no m'agrada. Eixe per què? Jo encara no entenc el per què s'ha fet deliberadament tan mal i s'ha volgut tergiversar de la manera que s'ha tergiversat. I això és algo que provoca molt de mal. Però, ojo, perquè hi ha molts companys militants de compromís, tant del Bloc com d'Iniciativa Menos, perquè tenen molt pocs militants. Però, vull dir, molta gent militant del Bloc, molta gent militant del PSPB i molta gent militant de Podem. Però alguna n'hi ha. Alguna d'Iniciativa sí, però és de família noble. Sí, està és de família molt noble i no li fa falta res. Vull dir, que estan molt fotuts. Molt fotuts perquè tu has estat treballant de valent en una organització política, has estat segurament en la sectorial per a recuperar uns mitjans públics, fent més hores que un tonto,
per ara dir què està passant. Vos assegure, no fa massa trobava una companya d'un d'estos partits que em deia, és que no puc més. Els partits són vàlids, però no tenim els polítics que a l'altura que necessitem. Probablement sigui així el problema. Que els partits tenen les seues ideologies, efectivament, però potser no hem trobat els polítics amb el nivell i la cintura política que necessita un problema tan greu com és l'única ràdio i televisió pública tancades de tota Europa. Simplement donar-vos les gràcies per vindre a contar-nos-ho. I és una pregunteta que me la contesteu en un sí o en un no, ja que s'heu llegit allò del decret que anirà a votar-se. El perfil lingüístic de la televisió està definit? Sí, en valencià. Home. Mira. Home. Però què? Poden no dir res? Sí. Tampoc es preserva, val? Que tots sabem que valencians n'hi ha molts. Va? Però està en valencià, íntegrament en valencià. En concessions a altres llengües, però mínimes. Mínimes. No, eixe no és... Ara... No, simplement saber que estava. Sí, estava redactat, com a mínim. Sí. Valencià. I de l'acadèmia. Com? Sí. No necessiten a Ciudadanos per aprovar la llei. No, eixirà sobre... La llei eixirà sobradament. Amb els tres sobre. Amb els tres grups del Botànic. Jo crec que votaran els cinc que sí, eh? El PP i Ciudadanos també. Sí, perquè d'ací uns anys faran com en la llei anterior, per unanimitat i per el consenso de... Jo tinc quimera, no, evidentment no ho sé, però jo crec que al final el PP votarà que sí. No se quedarà en l'abstenció. Qui vota en contra de recuperar un... Ah, no sé, vull dir, poden sorprendre'ns, eh? però jo sí. Crec que al final els cinc votaran que sí. Val, doncs reitero les gràcies a vosaltres i als que ens heu acompanyat.